més aquest any et demano que portis menjar a totes les famílies que ho necessiten. El meu professor ha dit que a Reus també n'hi ha gent que no té el necessari per viure. Benvolguda Umaima. He rebut la teva carta. Aquest any tenim molta feina. Vols ajudar-me? Avui dia 4,7 milions de persones viuen en situació de precarietat social arreu de l'estat espanyol i són ateses a més de 9.000 centres socials i assistencials de l'Església. A nivell de Catalunya, les persones ateses són més de 400.000. Des del col·legi ens agradaria col·laborar per reduir aquestes xifres i facilitar que aquest Nadal sigui un temps especial per a tots. Des del 3 de desembre fins al 21 podem col·laborar portant aliments no peribles i productes d'higiene al col·legi que es distribuiran a diferents entitats socials de Reus. Participar a la campanya del pont significa ajudar a entitats de Reus, com la Casa Misericòrdia, la Fundació José Mare, la Societat Sant Vicenç de Paül i Caritat. Col·laborant-hi ajudes a nens, adults i a famílies en risc o en situació d'exclusió social. Sí, és solidari i col·labora!